estan abusant de Catalunya, si estem perfectament d'acord, i inversió en infraestructura, i vull dir, Renfe, Rodalies, tot el que vulgui. Però és que no pot pretendre fer un ús d'una cosa sense pagar. Em vaig a tallar el cabell al perruquer, i no paga. No, però aviam, sincerament, o sigui, és una discriminació que tenim nosaltres els catalans. Pots buscar l'opció de no fer-ho servir. Ja, però el que passa és que, per exemple, la Nacional 2 no es pot transitar allà. Miri, acredita amb DNI Espanya, 40 53 04 60 quilos. Per la Nacional 2, vostè ho sap, que allò és el pitjor nyap que hi ha des d'Europa, que han parat les infraestructures, o sigui, els calés. I, bueno, és una manera de reivindicar-me, no només jo, o sigui... És que em sembla una postura, perdoni, però em sembla una postura superegoista, vull dir, jo passo i no pago, i la resta han de pagar. Perquè em sento ofès o indignat per tota la situació. Copiat. Bueno. Jo no vull pagar. ¿Tiene algún responsable de Sí, corro? ahí está, y ahora hay que llamar al centro. ¡Andreu! Hay que llamar al centro a ver qué opción se hace. Perdoni, la seva adreça és correcta? Sí. I em pot donar un número de telèfon, sisplau? Sí, el 644... Un moment.